La vida és una constant d'escriure i passar pàgines. Avui recordem amb il·lusió i una mica de nostàlgia aquell 14 de setembre de 2015 en què miràvem espantats els nous rostres i parets que ens acompanyarien els següents 4 anys. Avui acomiadem aquesta gran casa que es diu Blanquerna i de la qual tots ens en sentim orgullosos. Aquí hem estat maquetant les revistes de les jornades i devorant la pizza que havíem demanat fins que venia la Cristina a tancar la facultat. Aquí hem arribat tard a classe perquè no funcionaven les impressores i ens hem inventat amb les carpetes al mes de gener perquè l'edifici de la facultat és tan intel·ligent que activa la calefacció a l'estiu i l'aire a l'hivern. En aquests anys, els companys i professors s'han convertit en família i plegats ens hem ajudat a créixer. Aquí no només se'ns ha ensenyat a escriure, a trobar el nostre estil i a explorar la nostra creativitat. Blanquerna ens ha ensenyat uns valors que ens han fet ser qui som i sentir-nos-hi orgullosos. I és que un professor ens va dir a primer que estàvem aprenent el millor ofici del món, però que per exercir-lo era imprescindible ser bones persones. El més bonic de convertir-nos en periodistes és l'enorme responsabilitat de comunicar i transmetre a la societat què passa al nostre entorn i per què passa. Ho fem amb la consciència de saber què significa el periodisme en el context en què ens trobem i sent coneixedors de la necessitat, ara més que mai, de comunicar amb rigor, credibilitat i compromís amb la veritat. Blanquerna també ens ha permès escriure les primeres línies del món laboral. Ens ha preparat per aquest procés i ens ha deixat una marca personal i professional que ben segur que ens acompanyarà en el camí que ara tot just comença. Avui, 4 anys després, escrivim les últimes línies d'un capítol que ha estat comú en tots nosaltres, un ple d'experiències i aprenentatges que, com tots els capítols que ens inspira, podrem rellegir sempre que ens calgui.